El Parc de l'Alquenència del Sirà ha acollit la segona edició de la Biosfera. Si volem una ciutat, si volem una societat molt més respectuosa en el seu medi ambient, per al present i per al futur, hem de començar a fer coses. I aquest entorn de la Biosfera va marcar la possibilitat de veure tot un ventall d'activitats, de possibilitats, de tallers, d'expositors, d'associacions al voltant de lo que suposa una vida més sana i sostenible. El gran repte era consolidar la Biosfera, donat l'èxit, perquè ens va sorprendre a tots, no? L'èxit de l'any passat en quant a participants, entitats, etc. I enguany s'han afegit encara més entitats, són un total de 130 entre expositors i gent que participa en ponències, en tallers, en activitats, i per tant jo crec que la intenció era aquesta, caminar tots junts cap a un altre model econòmic en la nostra ciutat, i que realment se poden oferir alternatives ecològiques i sostenibles respecte a altres alternatives convencionals, i que la nostra ciutat té potencial i la nostra comarca té potencial per això. Nombroses autoritats no es volgueren perdre l'acte d'inauguració, entre ells el president del Consorci de la Ribera, Òscar Navarro, i el diputat d'Esquerra Unida al Congrés, Ricardo Sixto. Molt content de tornar enguany al Sirà. Ja vaig estar l'any passat, el dia de la inauguració, recolzant aquesta magnífica iniciativa, i enguany torna al Sirà a recolzar aquesta segona edició, d'una iniciativa, ja dic, que és magnífica, que posa en valor tota una aposta de l'agricultura bio i de la cultura bio per acostar-la a la ciutadania i per acostar-la a la gent en el seu dia a dia. A més, en un parc magnífic i en un horatge que ens acompanya, i molt content de tornar així al Sirà. En aquesta edició hi ha hagut espais per a tallers, música en directe i animació. Ells, els més menuts, també hi han tingut el seu espai. Tot en un ambient lúdic festiu del qual han pogut gaudir qualsevol tipus de públic. Molt bé, la veritat és que l'any passat ja vam vindre i ens va encantar, i enguany va millor. Ai, a mi m'encanta. Jo l'any passat ja vaig vindre i enguany he tornat a vindre i ojalà la farem més vegades i cada vegada n'hi haguera més. Pues genial. Jo he anat en els cors i he escalat el... això puesto que pareix un silló aixegant. M'he muntat a casa i també a decodromo. I hem vingut a passar el matí així, ens ho hem passat molt bé al solet, han jugat molt els xiquets i hem disfrutat de la fira, dels productes que n'hi haven, les paraetes... Pel que fa als expositors, els visitants han pogut trobar una gran varietat de productes i serveis. En aquesta segona edició de la Biosfera hem pogut comprovar de primera mà que ja ha augmentat el nombre d'expositors i també de persones que han assistit a comprovar de primera mà com productes ecològics poden acabar directament del camp a les seues cases. Tenemos por aquí una hamburguesa vegana de soja, con pepinillos agridulces, con cebolla y sojanesa de mostaza, que es una mayonesa hecha con leche de soja. En vez de no lleva ni huevo, no lleva nada de origen animal, ni leche. Les extraña un poquito, ¿no? Pregunta, ¿qué es el seitán? ¿Qué es la hamburguesa? ¿De qué está hecha? Claro, si no lleva carne ni nada, pues preguntan, la verdad que sí, que preguntan bastante. Vienen por aquí y preguntan y prueban también, claro. Ofrecemos cerveza artesana, que la elaboramos en la población de Llombay. La elaboramos con materia prima, que es la original, la malta de cebada, lúpulo, agua y levadura. No añadimos ningún otro aditivo, ni conservante ni colorante. Vinimos el año pasado también y es una feria muy, muy interesante, muy recomendable para venir a disfrutar de productos artesanales y de alta calidad. Venim del Chemesí, ofertem superaliments, bàsicament. Ho produïm en el camp, després ho transformem, ho envasem, ho venem, fem de tot. Fem tot nosaltres. La veritat és que molta gent no ho coneix. Entonces, vull que no li costa a la gent prou posar-se a utilitzar-ho. Però bueno, poquet a poquet, pareix que vaig a canviar. Venim del Consorci Ribera i Bac Digna i estem ensenyant als xiquets, i sobretot als xiquets perquè tenim un taller per a ells per a fer xapetes, i després estem ensenyant l'ecomòbil, que és el servei que ofereix des del Consorci per a poder reciclar tot allò que podem enviar també a l'Ecoparc. Vindre a la Biosfera per a donar-nos a conèixer, que vegin que tenim molts projectes i que hi ha ahí un patrimoni històric, cultural, que més religiós, mediambiental, tot el que vulgueu, que el tenim a la Murta i l'hem d'aprofitar. Enguany estem venent els mocaors, les motxilles que estan allí, i fem un sorteig, i bueno, i loteria, que això ho fem normalment. L'oferim sobretot informació de la Murta, informació de l'associació, i també se poden fer socis que no cobren ningun tipus de quota. Ningú es va voler perdre aquesta cita del món bio en un dels moments més dinàmics d'aquest sector. Un any més, el Sirà ha demostrat que són possibles altres tipus de propostes mediambientals. Un gran èxit per a aquesta aposta per un món més sostenible.